Les 11:08 o'clock del matí, en punt, és el moment, com cada dimarts, de parlar de la nostra sinfonia familiar, de donar la benvinguda i abraçar la veu i l'esperit i l'ànima i les paraules de la Júlia Prunés. Bon dia, bona hora, Júlia. Hola, bon dia. Com ha anat el carnaval, el Carnestoltes? Doncs jo me l'he passat a casa. Veus que bé? Estupendo! Que diuen alguns mal dit. És que jo per l'estupendo sempre la diré així, ja em disculpareu. Però, vaja, la qüestió és que ara amb energia... Nens malalts, jo malalta i apa-li. I apa? Sí, la disfressa per estrenar. De pijama. Jo també en tinc una per estrenar de la peca de la casa, que també ha estat malalta. Vull dir que aquest cap de setmana ens disfressem de cranc, encara que no toqui. Però, en fi, escolta, Carnestoltes pot ser quan vulguem, no? I tant. Tot i que ho hem de celebrar quan toca per calendari, però podem fer dels nostres dies cada dia un Carnestoltes, un motiu d'alegria i d'il·lusió. Avui, que ja ho avançàvem la setmana passada, Júlia, parlaràs del porteig de nadons, de com portar-los, de com transportar-los i com dur-los d'un cantó a un altre. Evidentment, cada cop hi ha més coses, vaja, passa per una àmplia gamma de models, però hem de començar a parlar una mica dels nostres orígens, no? Dels orígens d'éssers humans com a mamífers, no? Sí, ja riu, ja somriu. Va, anem a parlar del porteig dels nadons. Anem a parlar dels mamífers. Bé, doncs els mamífers els podríem classificar entre 3 classes, si ens fixem en com transportem els bebès o com cuidem les nostres cries. Hi ha els que fan un cau, sí, que tenen les seves cries allà i van i venen a portar-los menjar, i les guineus, els conills, els ossos, els llops també tenen caus, i cuiden a la cria en allà. Són cries més aviat silencioses que s'estan quiets en el seu niu esperant que la mare torni a menjar. Fins i tot estudis en tema de lactància, són llets molt més greixoses que els donen més temps entre toma i toma, per exemple. Sí. Per tant, tenim els mamífers, doncs això, que fan els caus per alimentar, protegir i fer créixer les seves cries. Fins que són prou ja no són tan fràgils com perquè puguin sortir, llavors segueixen a la mare. Després hi ha les que viuen en ramat. En ramat, sí. Que les cries neixen i aleshores ja estan caminant. O sigui, al cap d'unes horetes ja s'aixequen, caminen i ja formen part del grup, no? Sí, i des de llavors segueixen a la mare i van alimentant-se sobre la marxa, i a més les protegeix el ramat. El ramat és qui les protegeix. Podem pensar en vaques, ovelles, elefants, podem pensar en les girafes, tot aquest tipus d'animals. Doncs les seves cries ja es mantenen, caminen, formen part del ramat. Evidentment, sempre és curiós, perquè parlem de la classe de mamífers que parlem, sempre hi ha aquesta protecció i encara vincle cria o nadó amb mare, és a dir, la mare és el puntal, i sobretot amb animals encara es veu més, no? A vegades, vull dir, a casa amb els éssers humans doncs hi ha rols que queden cada cop més dividits, però en el cas dels animals sí que la mare i la cria van allò unides. I tenim els tercers, que són els que porten què? Els que els portem a sobre, els que els portem en braços o a coll. Llavors aquí podem pensar en tots els primats, tots els goril·les, els ximpancers, que són els nostres parents més propers, ens agrada, és així. Els marsupials, que tenen la bossa, com la cangur, per exemple, que porta la seva cria dins de la seva bossa durant tota una temporada, o els koalas i els pandes, que van enganxats en el pèl, no? Sí, que van allò abraçats, literalment penjats, abraçats en el pèl, I els humans, que no tenim pèl... No, bueno, n'hi ha algun que sí, però això és una qüestió més de... Però les nostres cries no se'ns poden enganxar al pèl, els portem en braços, i com que som un mamífer que es diferenciem dels altres perquè fem invents o fem utensilis per suplir, doncs els portem penjats, amb sacs, amb folars, Ara parlarem, però sí que és veritat, que nosaltres formem part, i és evident, dels mamífers, és a dir, dels éssers humans que portem les nostres cries, els nostres nadons en braços. Però això ha creat moltes discussions perquè se'ns ha instaurat, deixem-ho dir així, el fet de que era contraproduent acostumar els nens a tenir-los en braços. És a dir, socialment, sempre jo me'n recordo, i no cal anar gaire lluny, però
quan jo vaig a parir, sobretot no la malacostumis, sobretot no la tinguis en braços, per tant, estem anant una mica en contra natura. Ara parlem de tot el que hi ha per anar a favor de la natura i portar i tenir aquest contacte amb els nadons, però és veritat que socialment era com si volguéssim això, no? Trencar el que tu ara estaves explicant que forma part de l'equilibri de la natura i del dia a dia, no? Sí, de fet, els instints i tot el que és els reflexes que tenen els nadons de la nostra espècie estan tots pensats en embrassos. Fins i tot anar amb braços, Sí, sobretot la seva anatomia igual, tenen l'esquena que encara no s'aguanta recta, encara no té la forma. Aquesta que tenim clara de veiem un esquelet dibuixat amb la columna vertebral que fa aquesta S, quan són nadons no la tenen, és tot ben bé com un ou tancadet. Fins i tot si els deixes estiradets com més petitons són arrugadets, encara en posició fatal, no? Queden plegats sobre el seu cos i més no caminen, per tant és evident que no els podem deixar enlloc. I de fet, quan et diuen no el malacostumis, parlen o pensen amb la mare, no pensen amb el bebè. Clar. Si l'acostumes a dur braços, després què faràs tu, no? Clar, no, allò dius que li agradarà, clar, lògicament, li agradarà. No és que els agradi, és que neixen programats per estar en braços, o sigui, se senten segurs en braços, perquè el seu instint i el seu programa biològic els fa sentir bé quan estan en braços, perquè saben que és el lloc on se senten segurs i on estan alimentats segur. Clar, és que de fet si ho pensem ja fredament i sense tenir-ne jo coneixements científics personalment, clar, de 9 mesos creixent, formant-se dins d'una bossa, no?, amb el líquid, escoltant aquest so de la mare, el moment de parir ja és un trauma, entre cometes, és a dir, és un gran canvi, un trauma positiu, però és així, hem d'aprendre a tot en un altre ambient, però llavors és evident que aquesta protecció es necessita i a vegades anar en contra d'aquesta protecció pot ser contraproduent. Però es fa, això suposo que estaràs d'acord amb mi, que molta gent es diu molt, o quan el nen plora, no l'agafis en braços, o no, deixa-la aquí, o deixa-la allà. Ostres, i quan realment el que volen els nens és sentir-se protegits, és que és normal, forma part de l'evolució, no? I fixa't que les mares també tenim aquest instint. O sigui, quan un bebè plora, si no l'agafem en braços, ens posem nervioses. És veritat. Tenim la necessitat d'agafar-lo en braços, però nosaltres mateixes ens autoimposem de no fer-ho, i aquesta situació ens genera un estrès, perquè va en contra del programa biològic que portem. És que estem programats per això, per dur el bebè en braços. Que això no vol dir que no el puguem portar en cotxet. Precisament som humans i creem invents. I el cotxet és un gran invent perquè realment et permet també certa mobilitat i et permet realment. És un invent més. El que passa que sí que cal tenir en compte que el nen ve preparat per estar en braços, i llavors hem de decidir en cada moment què fem servir. I hi ha moltes mares que ho diuen, és que el meu fill no suporta el cotxet, no suporta el bressol, a la que el deixo plora. Clar. Sossega i beu aigua. No vull que... És veritat, clar, el que deia la Júlia, que creem invents que van fantàsticament bé, i sort del cotxet, perquè una cosa és portar una criatura d'un mes en braços i l'altra cosa és portar una criatura de 9 mesos en braços, també és evident que... No passa res, De fet, hi ha cultures que no tenen cotxets i porten els bebès en braços fins als 5-6 anys i no passa res. El tema és que és com un entrenament, no? Jo conec una noia, la Gemma Guillamont, que és una gran experta en portar nadons, i de fet aquest dissabte ve a fer un taller. Mira, ho acabem d'explicar. Que ella ha portat sempre els seus fills amb folars i amb motxilles i tot aquest... Sempre a sobre. Sempre a sobre. Té una esquena, aquesta noia, està forta, clar, perquè ha anat treballant l'esquena a mesura que els seus fills anaven creixent i cada vegada ha anat aguantant més pes. El problema és si de cop i volta dius no, jo a partir d'ara portaré el meu fill en folar, ara que té 2 anys. Home, posar-te, no sé, 10 quilos o 8 quilos o els que siguin a sobre l'esquena, evidentment et costarà, si no tens coneixement, per això avui amb la Júlia en parlarem. Per tant, evidentment hi ha aquests invents, hi ha aquest cotxet, ja d'entrada els nens, és el que dèiem, al néixer ja se'ls pot transportar amb aquests utensilis, amb aquests invents. El cotxet, com dèiem, tornem a recordar, és un dels invents estrella. Tinc entès, segons tu m'expliques, al 1850 ja
hi havia els primers, Els primers cotxets tal com els coneixem nosaltres, o sigui, amb rodes i que els arrosseguen els pares, sí. 1848. I abans, cap al 1733, van inventar un carro, que és una mena de carro que tibaven uns ponis, que era per anar a passejar els nens. Els bebitos. Nens i bebès i nens. Però aquesta classe d'invents estava relegat a les classes altes. Clar. O sigui, no ho tenia tothom. Clar. No va ser fins als 1930, em sembla, 1920... El 1920 que va ser quan... van començar a popularitzar-ho amb la gent d'allà. I fixa't que va molt relacionat amb l'accés, amb quan les dones comencen a entrar en el món laboral. I és, diguéssim que per alliberar a la dona, no?, d'haver de portar els seus fills a sobre. El que passa que és això, que anem en contra del que ens diu la nostra naturalesa, i això se n'ha de ser conscient. És a dir, per tant, el cotxet és un invent que va una mica, no contraproduent, però va a la contra de les necessitats innates dels bebès. Doncs sí. És així. Una altra cosa és que no sigui pràctic, que el necessitem, sempre quan tinguem en compte aquestes, no anem en contra de les necessitats mateixes. Vist des del punt de vista del nadó, Clar, sí. Perquè és molt diferent el punt de vista nostre que el punt de vista del nadó. Clar. Nosaltres sabem que està protegit, que allà està segur, i per tant no passa res. Clar. Però ell no ho sap. Clar. És veritat. Fins que no són una mica més grans, no saben. I fins i tot hi ha nens que els encanta. Vull dir que hi ha molts nens que els encanta el cotxet. I digue-li un nen de 2 anys que... Clar, que ha d'anar a peu. Vull dir que és útil, que no és cap... És a dir, no estem anant en contra de res, però estem explicant una mica, lògicament... El que sí que s'ha de tenir present és que hi ha altres alternatives que també ens poden ajudar i que a vegades són més pràctiques que el cotxet en segons quines situacions. Jo sempre els dic a les mares, no hi ha una cosa millor que l'altra. Trobaràs coses que s'adaptaran millor a tu que d'altres. I està bé provar i conèixer què hi ha. I a més hi ha moments en què et anirà molt millor el cotxet i d'altres que et anirà molt millor el folar o un Meitei o una bandolera. Ara parlem. Un Meitei, que és d'origen oriental. Doncs anem a parlar de folars, tenim el cotxet per un cantó, per tant, com podem protejar els nostres nadons amb aquests invents que són més naturals o que s'adequen més a les necessitats innates i biològiques dels bebès? Dèiem, folars, per exemple. Per exemple, hi ha els folars, que són teles d'entre 3, 4, 5 metres, són adaptables depenent del tamany del bebè i de l'adult que els porta, que es fan amb nusos. Hi ha una pila de nusos per internet, està ple de tutorials. Sí. I llavors el bebè va molt recollidet allà dintre. Pot anar al davant, pot anar a l'esquena, pot anar als laterals i queda molt ben recollidet. Però esclar, ara molta gent dirà, sí, però si jo estic sola a casa i vull sortir al carrer, com poso un nen a darrere l'esquena amb el folar tota sola? És molt fàcil. Sí, això és qüestió d'aprendre. És pràctica i aprendre'n. I de fet no és complicat, Per tant, tenim els folars, deies aquest nom, els Meitais? Els Meitais. És un requadre de roba amb unes vetes, unes tires, i ve d'Orient. És com una motxilla, per entendre'ns? Sí, però és una roba, És roba, És roba, però... amb les vetes et fas els nusos i et lligues al bebè, també. I aquest va a davant o darrere i és més fàcil portar el bebè assegudet. Després hi ha les bandoleres, que aquestes són estan molt popularitzades també, i de fet mirant fotos de grups indígenes en veus moltes de bandoleres. És una mena de saquet on portes el bebè. Hi ha qui ha fet la bandolera i qui n'ha fet el pouch, que és una tela molt més arrapadeta i que és res, el portes plegat al bolso i en un moment donat el bebè vol anar en braços i tu estàs allà liat amb el cotxet i poses el pouch al bebè i tires milles. I tira milles. Clar, perquè tens les mans lliures. I quin és la millor metode? És a dir, perquè a vegades ens fa por, no?, o per manca d'informació, evidentment tot passa per informar-se, de dir què és millor, portar-lo darrere l'esquena, portar-lo davant, quan són tan petits que estan tan arrapats a la mare o donar-los més aire, com se sap? Observant el nadó, observant el bebè. Quan són molt petitons no poden anar incorporats, perquè precisament l'esquena encara la tenen amb una... així, fan mitja lluna. Llavors, si els portem asseguts o drets, l'esquena pateix
I les caderes, a més, no estan formades, per tant, no és aconsellable a un bebè molt petitó portar-lo En plan assegut, no? No se l'ha de portar estil bressol. Com si posessis en braços i anessis fent un bressol. Però ell mateix ja ho veus que no queda ben posat. Si no el poses d'aquesta manera no queden. La posició fetal és la que els hi va més bé. Per tant, a l'esquena no el posaràs. Un bebè que encara és molt petitó, que encara es pot ennuegar, que encara pot... L'has de veure, també. L'has de veure, i ella t'ha de poder veure tu. Llavors, els molt petitons normalment els portem a davant, i sobretot, si són molt petitons, que s'estimulen i s'estressen ràpidament, mirant cap a la mà. A mesura que són més grans, els podem portar mirant cap enfora. Que també és una altra nova descoberta, no?, a l'hora de passejar. Sí, que hem de ser conscients que es poden estressar. Val. Perquè, clar, veuen moltes coses. Clar. Llavors, aquí és on entren també les motxilletes. Perquè, clar, els fulars, els maiteis, tot aquest tipus de porteig tenen un estil molt ètnic, i llavors hi ha gent que no s'hi sent còmoda, no? És molt hippie, diuen, entre cometes. Sí, és així, són aquestes etiquetes que posem, no, a vegades. Que no tenen cap mena d'estètica hippie, però és igual, es relaciona fàcilment, i es van inventar les motxilletes, aquestes que són totes molt modernes i d'això. Fins i tot també, jo recordo de jo petita, fotos dels meus pares amb una motxilla d'aquelles de ferros a darrere per anar d'excursió, perquè ja n'hi havia de motxilles llavors. Llavors hi ha aquestes motxilletes que també n'hi ha de diferents models, i aquí sí que és important tenir en compte com són. Perquè, fins no fa gaire les úniques motxilletes que trobàvem eren unes motxilletes que agafaven el bebè per la ingle. Sí, cert. Com una granota, com una granoteta. Les potes, sí. Les potes, les pometes, perdoneu, sí. Doncs aquestes, cada vegada hi ha més estudis que estan dient que no són molt adequades per l'anatomia que té un nadó, perquè els manté rectes, amb l'esquena recta, i a més fa patir tota la zona dels genitals, perquè tot el pes va parant allà, i la cadera